Juventud, divino tesoro. Para mí la juventud es como... És complicat, eh? Poder estar... No sé com explicar-ho, no sé. La joventut implica molt equivocar-se, tot ho fem malament, sembla, no? Però crec que ho estem fent tot molt bé perquè ens estem equivocant i estem aprenent. Per mi la joventut seria poder fer tot allò que t'agrada i gaudir del temps per a tu mateix. Ser rebel obertament. La joventut és allò que s'expressa. Jo crec que és algo molt natural, en plan, si ho forces, doncs no et surt bé. I no estar pendent de totes les preocupacions que comporta potser portar una vida més adulta i amb més responsabilitats. En plan, así como tiene sus cosas lindas, que puedes disfrutar, hacer cosas que te gustan, también hay partes duras en las que tienes que enfrentarte a la vida. Empezamos a tener más cargos. Quan hem d'acceptar feines precàries pel simple fet de ser joves i no tindre experiència. Yo me siento joven de espíritu, aunque ya no tanto de edad, pero... Jo crec que tothom pot ser jove, no? És més la manera com te sents, a les coses que fas. Vull dir, una persona físicament jove pot sentir-se gran i del revés, una persona físicament gran pot sentir-se jove. Hay muchas cosas que me hacen sentir joven, como por ejemplo el no perder la chispa, no perder el entusiasmo. Aquesta com llibertat, no? Crec que tinc una manera de veure les coses i de viure les coses que estan potser més associades a la joventut. Com no tenir por al que podria passar, les conseqüències. Bueno, potser quan creixes ho perds una miqueta. Conforme vas creciendo, la vida te va enseñando. Y en la juventud es donde más aprendes sobre la vida hasta que te conviertes en alguien adulto. L'altre dia parlar amb la meva àvia em va dir que això que tens ara a la joventut és que és un tesoro que no tindràs mai més. Llavors, pues, no sé, és una miqueta una manera d'estar més sense ratllar-te tant i estar més disfrutona, no? Per mi, ser jove aquí a Reus vol dir que hi ha activitats, que saps que al final més o menys t'acabes coneixent amb tothom, perquè per molt que sigui una ciutat és com un pañuelo i aquí tothom es coneix amb tothom, no? I al final, per molt que sigui una ciutat, té com molt esperit de poble i per la gent jove jo crec que això al final fa molta xarxa i fa molt de caliu i és guai. Definiria com bastant autònoma. És a dir, al ser una ciutat així no gaire gran em puc permetre poder molta llibertat i poder sortir sense patir tant com ho faria en una gran ciutat. I més a part d'aquest sentiment d'autonomia i llibertat és diversió, perquè sempre hi ha ambient, hi ha gent i com tots fem sempre els mateixos recorreguts et trobes amb tothom i dius «Ei, què tal?» Llavors, a mi m'agrada. Per exemple, aquí hi ha coses que a altres llocs no hi ha. Jo dormo al poble, però vinc aquí a fer vida, perquè al poble no hi ha el mateix, no hi ha els mateixos recursos. En mi caso, yo que siempre he estado involucrado en actos culturales o asociaciones, organizaciones y demás, pues sí que la verdad que he estado envuelto en muchos ámbitos y en muchos ambientes que al final me han ayudado y han enriquecido mi juventud, por así decirlo. Jo, com a jove que fa música, la veritat és que aprecio molt el que fa des de sempre, crec, la ciutat, inclús ara potser més, d'abraçar molt la cultura i d'intentar també impulsar aquesta joventut que estem fent música. O sigui, cada 2 per 3 hi ha coses, però bueno, també seria molt guai que fos més fàcil a Reus, que hi hagués clubs, que hi hagués locals on es pogués escoltar música, que teníem el Submarino i ara el Submarino el tindrem però el tindrem més lluny, l'Absenta també, però hi ha molt pocs llocs realment. Un joc i fer plans diferents i tal, al final el centre de Reus és el que és, però si te'n vas a altres ciutats doncs vas a un punt d'una ciutat, vas a l'altre punt, saps? Et porta com més mobilitat. Aquí a Reus al final és el que he dit, és que el centre és el que és, les persones són les que són i doncs la meva manera de ser necessita més aventura, la veritat. Aquests espais que sento que aquí falten són molt importants que estiguin perquè, com jo, hi ha moltes més persones i, per exemple, jo em centro molt
en la temàtica queer, en plan, aquí la gent queer no tenim una discoteca on anem i ens fiquin Lady Gaga i ens fiquin... Que tu puguis anar allà i que si et pots liar amb una tia i ets una tia, doncs puguis fer-ho, i que si ets una pedazo de travesti, doncs puguis ficar les pestanes postisses i el vestido de lentejuelas i puguis anar. I que puguis fer el que vulguis, en plan, això aquí falta. O sigui, he de sortir de Reus a nivell de si vull anar, per exemple, alguna vegada de festa a algun lloc que no sigui una discoteca així bastant heteronormativa o algun espai que me senti més identificat jo, potser sí que he d'anar a Barcelona. Jo crec que els espais no normatius són una necessitat per gent no normativa. I llavors aquesta cosa de tenir molt clar que tu allà no hi caps, o no hi caps de la mateixa manera en què altra gent hi cap, crea aquesta necessitat de voler sortir, de voler trobar... Gent que sigui igual que tu i trobar espais amb els que estiguis identificada. En el que no haver d'amagar-te o sentir-te en perill són necessaris i a Reus n'hi hauria d'haver més. Jo penso que Reus és un espai i una ciutat bastant segura, però també potser ho estic veient des de la perspectiva del sexe masculí. Quan veus nois que porten roba que no s'associa molt al seu gènere o al revés, al carrer la gent com que et mira raro, que diuen què porta aquest, i a vegades et pots arribar a sentir incòmode. Com ens coneixem als carrers, ens coneixem les distàncies des d'un espai en el que no ens trobem bé fins a casa, sabem els carrerons, sabem les coses, coneixem a la gent, doncs aquesta cosa de familiaritat és el que li aporta una mica de seguretat. Però no crec que sigui seguretat com a tal, és costum. O sigui, en general, amb espais públics, de dia, em sento segura. O sigui, per sort o per privilegis, o sigui, soc una dona blanca, caucàsica, vull dir, europea, per tant, tinc el privilegi de sentir-me bastant segura de dia. De nit és una altra cosa. I jo de nit sempre porto en plan el típic lauer de gatito i si me'n recordo l'esprai. Si vaig pel carrer de repente per la nit i em trobo amb un grup de 7 tios, doncs me cago una miqueta i a l'igual no sé, me fico més incorporat i no sé. Ara, a la nit de Reus, tocaments, agressions sexuals, agressions verbals, així de vegades. Social, jo què sé, i és un espai en el que en el que sento que podria ser jutjat si se'm nota una miqueta més la pluma, sí que al final, inconscientment, que potser no hauria de ser així perquè realment potser no hi ha cap problema amb aquella gent, però és més la meva ratllada, sento que he d'amagar una miqueta, i és una ratllada que tinc jo, però bueno. Yo la autonomía la defino como la capacidad que tiene una persona para valerse por sí misma. Sí me siento una persona autónoma porque creo que tengo todas las capacidades para poder conseguir lo que me proponga. Sí, es verdad que según qué personas te hacen falta, por ejemplo, como mis padres me hacen falta muchísimas veces, pero sí que me siento autosuficiente como para vivir mi vida y no necesitar a nadie. Puedo salir cuando quiero, puedo comprarme mis cosas, puedo viajar si quiero. No me limito por, yo qué sé, las compañías o ir a algún lugar sola. Vaig fent una miqueta les coses independentment. Digamos que por esa parte sí, pero por otro lado aún no soy del todo autónomo todavía. Me siento bastante autónoma, pero a mí me tienen que mover. Per mi ser autònom és poder-te desenvolupar com a persona sense haver de dependre de tons pares ni de tercers, que crec que és una cosa que tots hauríem de tindre el dret a començar a fer quan ja comencem a ser adults i a ser joves inclús, i que ara mateix això no està garantit per ningú. Siempre estamos ligados a una dependencia externa para poder emancipar-nos, por así decirlo. Sí que és complicat, no només aquí a Reus, sinó tot en general, tenir aquesta autonomia, el poder
poder buscar-te una mica la vida i tenir ales dins de la ciutat i guanyar-te una mica bé la vida i poder viure dignament, no? Tots mereixem un lloc on viure. No podem morir-nos de fred al carrer, o sigui, si tothom qui no pot pagar un lloguer o no pot pagar qualsevol cosa estiguéssim al carrer, hi hauria més gent al carrer que no seria sostenible ni pels governs. Que a nivell econòmic encara no tinc la sort perquè entre que estic estudiant i tot, pues... Yo aún todavía no estoy independizado del 100%, aún vivo con mi familia. Entonces, por ende, hay muchas cosas que no puedo hacer si viviera solo. Entonces, quisiera mudarme, pero no me puedo mudar sin tener un trabajo estable. Y entonces, pues, un sueldo base no te da para mucho porque es bastante caro. Y aunque hay ayudas para jóvenes de entre 25 y 30 años, pero no nos da para tanto. Y en tanto los requisitos como los precios son una locura. Un alquiler tu sol, ara mateix complicat, ho veig. Que m'hauria de gastar mig sou per poder tindre una habitació pues no surt massa rentable, jo crec. No podria trobar un pis, ni que fos jo sol ni compartit. L'única manera en què jo he aconseguit ser autònom, o el que jo entenc per ser autònom, és organitzar-me al sindicat, perquè la solució ha passat per aquí i no per l'Ajuntament, les institucions o tota la resta d'agents de la societat que et venen que sí que podem, i jo crec que no és tan fàcil, cap dels meus amics està emancipat, soc l'únic, si les coses estan molt difícils, i jo l'única solució que he vist és al marge de tot això. Els joves per a mi són potents, tenen molta energia, són resolutius, són negatius, però dintre de la seva negativitat també són empàtics, són positius quan s'hi fiquen, són emprenedors quan hi ha alguna cosa que els agrada, tenen una opinió pròpia, són molt rebels i aporten molta xispa a la vida, la veritat.